Doncs És Imperfect neix fa 11 anys, el 2014, amb la idea del naixement d'Espigoladors. La idea va ser recuperar i prevenir les pèrdues i el malbaratament alimentari, tractar de reduir la pobresa alimentària i garantir el dret a una alimentació digna i també oferir oportunitats laborals. Tot això es va desenvolupar des d'una idea innovadora, desenvolupant diferents palanques de canvi. Una d'elles era la recuperació de la pràctica de l'espigolament, però l'altra també era poder arribar a tenir una empresa d'inserció que per un cantó aprofités aquests excedents agrícoles descartats del circuit comercial i alhora donés oportunitats laborals a persones en situació vulnerable. Per poder elaborar els productes d'aprofitament alimentari És Imperfect, tot comença amb tota la xarxa de productors i productores que tenim i de cooperatives agrícoles en les que estem en contacte per veure si tenen excedents. Aquests aliments, si no existíssim nosaltres, s'acabarien amb sort trinxats al camp o en un abocador. Nosaltres sabem que hi ha un excedent, fem aquest acord amb la pagesia per introduir-lo a És Imperfect, li comprem aquest excedent, que d'altra manera s'hagués llançat, i entra en tot el circuit de producció de la planta. Passa per la càmera, d'aquí passa a la sala de neteja, on hi ha les companyes netejant, traient-li la sorra que pugui tenir, fent els talls pertinents, traient el que no pertoqui entrar a la cuina. Una vegada està tallat, passa a la sala de cuina, on tenim la marmita on es produeix la marmelada, els patés, o s'ha de colar, diferents processos per diferents gamma de producte que tenim. D'aquí anem a l'envasador, on una vegada està cuit s'envasa amb els productes de vidre dels diferents tamanys, i una vegada està així, passa a l'autoclau. L'autoclau no és res com a casa, és un bany maria. El que fa és allargar la vida útil, entre 2 i 3 anys del producte, i finalment, una vegada està etiquetat, es pot emmagatzemar per sortir a les botigues. A vegades la persona quan arriba aquí arriba de diferents llocs de situacions personals que poden ser o bé d'exclusió social per edadisme, d'integració, de cultura, de violència de gènere, etc. I aquí les persones quan comencen a treballar desenvolupen un ofici, un lloc de treball que a vegades coneixen i a vegades no, poden fer un canvi de professió, un canvi de lloc de treball, dins del mateix sector o dins d'un altre sector, en el cas que no hagin treballat abans en el sector de la cuina, hosteleria i l'alimentació. I l'empresa d'inserció funciona com un trampolín, és el pas, és un procés. Nosaltres aquí fem un acompanyament integral de la persona. Per què? Perquè agafen i desenvolupen competències, que poden ser competències tècniques del lloc de treball d'ajudant de cuina, que és manipulació, producció, logística. Volem créixer, volem continuar donant oportunitats a les persones i que aquesta sigui alternativa real per poder trobar feina i per poder desenvolupar un objectiu professional, també que sigui acorde a la seva vida i perquè ens agrada moltíssim poder transformar, poder col·laborar en aquesta transformació de situació, sobretot. Nosaltres reduïm recuperant aquestes fruites i verdures que anaven a ser descartades i gestionades com a residu i ho tornem a introduir a la cadena de consum, o bé perquè espigolem i ho canalitzem cap a entitats socials, i en tota la nostra història ja hem espigolat més de 3 milions de quilos de fruites i verdures que s'han redistribuït a persones. En aquests anys hem recuperat i hem transformat més de 700.000 quilos de fruites i verdures que s'han convertit en més de 2,5 milions de pots, o de cremes, o de marmelades, o de conserves, i tot això és un estalvi de milions, de milers de quilos equivalents de CO2, d'aigua estalviada, d'un benefici econòmic també, o no una pèrdua econòmica per la pagesia. Tot i la trajectòria que tenim, no ens cansem, ens queden molts reptes per davant i el que volem és consolidar aquesta planta de producció, que moltes més persones mengin i consumeixin productes d'aprofitament alimentari d'És Imperfect o de la nostra xarxa de pagesos que elaboren els seus productes d'aprofitament, però també, per què no, estem pensant en escalar i replicar el model a altres indrets adaptat al territori. Aquí estem molt centrats a fruites i verdures, però a altres indrets que cultiven altres productes alimentaris, per què no col·laborar i escalar aquest model de triple impacte.